Doncs estem a la cloenda de la 6a Lliga de Futbol Sala de Clubs Socials, que aquest any es fa aquí a Santa Coloma, i que és un acte per celebrar, per commemorar una miqueta el desenvolupament de la Lliga. És l'acte que tanca la Lliga. S'organitza des de la secció esportiva, que és FECAFAM Forum ADEM, 3 entitats del món associatiu a Catalunya, i col·labora també el Club Social Gramenet, de l'entitat Fonament, i el Club Social El Roure, i AMAME, l'Associació de Famílies d'aquí de Gramenet. L'esport es constitueix com un instrument bàsicament preventiu, de conservació i de prevenció de la salut no només física, sinó també de la salut psíquica, perquè és un antiestressant, per dir-ho d'alguna manera natural, i també es configura que això és molt important com un espai inclusiu, de contacte amb la comunitat. El deporte yo veo que en sí es bueno para todo, ¿no? Para convivir con amigos, los viajes que hacemos a diferentes sitios de clubes sociales, lo veo interesante. Jo jugo per passar-m'ho bé i també perquè, com tinc una malaltia mental, que el que tinc que fer és jugar, participar. Desde que entré en el club social y me dieron la oportunidad de jugar al fútbol, he encontrado muy buenos compañeros y eso me ha facilitado poder seguir haciendo esta actividad. Al Club Social El Turó ens vam plantejar una miqueta el repte d'intentar que la lliga de la FECAFAM fos el més inclusiva possible i es va proposar el tema d'incloure persones no diagnosticades dintre la lliga, es permet una persona, però la nostra idea era també intentar participar en alguna lliga i la idea va ser participar a la Lliga Local de Futbol 7 de Vilafranca i tenim un equip de persones amb diagnòstic i persones sense diagnòstic, és un equip mixt i la veritat és que l'experiència és molt gratificant. Ells han pogut veure que poden competir amb persones sense diagnòstic sense cap tipus de problema.